el rock sinfònic dels anys 70, en Pink Floyd, Genesis, tots aquells grans grups que van donar una dimensió diferent a la música del rock, perquè aquelles peces realment tenien una elaboració musical que no havien tingut fins al moment cap de les variables, de les possibilitats que a partir del rock and roll, que era una fórmula musical que provenia del blues, havíem nosaltres pogut escoltar. De manera que el rock va començar a ser entès com una música que realment era interessant per als músics. De manera que ara ja és possible a Espanya estudiar música moderna, no com a jazz, sinó com a música moderna, com al rock i tots aquests derivats, però només a un centre. És a dir, el Coll de Botella, per a accedir als estudis superiors de música moderna a Espanya, passa per un sol centre i, fiquem per cas, el bateria se presentarà a les proves d'accés a l'Escola Superior de Música de Barcelona i el senyor Eric, el guitarra, també. Vale. Se presenten 15, 16 aspirants per cada una de les vostres mesures, no? Cada dos, 16. Pot haver una plaça o dos. És a dir, ja veureu que toquen molt bé, però no hi ha cap garantia. Dit d'una altra manera, jo toco el piano o la flauta i em vull presentar un conservatori. La meva tria és... és infinita, vull dir, infinita no, però puc tindre 20 centres superiors a Espanya per entrar. Algun entraré. I la quantitat de places són 5, 6... Per què és tan difícil entrar en l'àmbit de la música moderna? Ben bé no trobo una explicació molt clara. Nosaltres som l'Avís, un grup de Benicarló, però entenc que canviarem el nom mentre estem en procés. Ens dediquem més que res al metal progressiu, però aquesta secció de cançons d'avui estan dedicades a una prova que farem per a SMUC, la Universitat de Música de Catalunya. I per això que no s'apareixen massa al nostre estil habitual de tocar, però que es presentaré per això i bueno, esperem que ho disfruteu. Ells és Adrián Enríquez, guitarra, David Enríquez, baixista, i Eric Grau, guitarra. En el futur, pues, gravar el disc este l'any que ve, si podem, si reunir més diners. Mm-hmm.